El sonido li posa música després ell. No, ara després... Bueno, vols que traguem peixes dos? Va, espera que m'alhora, va, fes la mà. Vaig a dedicar-me molt Juan. Això serà possible. Si els vídeos te vindran tot Espanya, si no fotràs. Espera, Juan. Però puesto per tots. Espera. Ara, tranquil. Espera, ja tragueu els dos, alhora. Claro, jo m'espero que t'agafi una i entonces serà dos casos només. El ballarem per dalt l'àuia, perquè se te millora el vídeo. Agarra el suretino, agarra el suretino. I la gaviota aquella també és bonica, agarra la gaviota. Ara s'agarrem els dos, se n'agafem els dos a la vegada. Espera. Igual, això és cosa meua. Traula. Vols que la traga? Val, bé. Que moria tu otra. Aquell l'havia trencat. Perquè esta de 24 puestos. Esta canya està por també guapa. Però la cara tiene una estreta que és molt important, Això és un personatge, la cara de peix. Strauss se'n va estar. I Paco Camargo m'ho confirma que ell també, i no queda pasta. Sí.
Ara te'l deixa fonar. Ara torna a eixir. I torna a fonar-se. I torna a eixir. I ara treu el peix. Vale, poquet a poquet. Poquet a poquet. Per fer un espectacle ben fet. Ara ja ballant-lo per dalt l'aulla, perquè això és bonic. Quan balla per dalt l'aulla... anem a ballar-lo. Este no el deixa ni que arribi tant. Ara ballaet, així, la boqueta, un remolinet, torna a eixir, torna a entrar, remolinet, això és lo xulo. I se'n va, ja està.